Així rebia el memorial Pere Tena l'arquebisbe mexicà de la diòcesi de Puebla, Víctor Sánchez Espinosa, un guardó en memòria al pedagog de la litúrgia i un reconeixement al premiat amb motiu de la seva intensa tasca pastoral per una millor celebració i vivència de la litúrgia a les esglésies locals de Mèxic i Amèrica Llatina. Així ho va argumentar Jaume Fontbona, responsable del Centre de Pastoral Litúrgica, que, segons va explicar, aquest guardó vol significar com la reforma litúrgica, en gran part motivada pel bisbe Tena, ha arribat també per quedar-se a les esglésies locals d'Amèrica Llatina i del Carib, on Espinosa ha fet una gran tasca. Recibir este reconocimiento para mí significa tomar la estafeta que nos dejara Pere Tena, de trabajar por seguir haciendo vida la reforma litúrgica querida por el Vaticano II. Es la participación de nuestras comunidades y de nuestros pueblos de América Latina. Yo conocí al amigo, al liturgista, de hace muchos años, a Monseñor Pere Tena, y por eso me enorgullece recibir este reconocimiento. El director de l'Institut Superior de Litúrgia de Barcelona, Gabriel Seguí, que va iniciar l'acte amb una conferència sobre la litúrgia a Amèrica Llatina, va referir-se al guardonat com el Pere Tena mexicà, que davant els entrebancs que hi ha al territori, com la pobresa, l'herència cultural o el secularisme, ha sabut inserir una bona pastoral litúrgica que ha revifat la unió entre els cristians. El cardenal Lluís Martínez Sistac, que va assistir també a l'acte, així com l'arquebisbe d'Urgell, va tancar les intervencions, valorant Espinosa i demanant-li una actitud oberta de diàleg amb Europa, per tal d'impregnar-se mútuament els béns espirituals dels respectius territoris i així millorar en comú l'Església.